1, 2, 3. Listen. Hola, què tal? Benvinguts al Taquilla Inversa. Avui coneixerem el raper hospitalenc Pròsic. També farem balanç al Festival de Curtmetratges de l'Hospitalet i ho farem amb un dels integrants del curt guanyador a la categoria Metròpolis i també amb la Gemma Jimeno, que és la directora del festival. Ens anirem a descobrir la nova exposició del Centre d'Art Tecla Sala i us presentarem els primers semifinalistes de l'Hospissona. I a Popurri Pop celebrarem els 60 anys de trajectòria de Rafael. Comencem! Amb només 24 anys, Pròsic ja trepitja fort en el panorama musical. Aquest artista hospitalenc es mou pels ritmes urbans com si fos casa seva. Rap, trap i reggaeton formen part de la seva essència juntament amb videoclips que ens retornen a l'underground més pur. Avui al Taquilla Inversa descobrim la versatilitat del raper Pròsic. Pues es un placer tener aquí a Taquilla Inversa, Pròsic, ¿qué tal? Muchas gracias por invitarme, la verdad, y muy contento, la verdad, sí, sí. Pròsic o Víctor, ¿no? Sí, Víctor. Exacto. La verdad, todo el mundo me llama Pròsic y todo eso, pero sí. Víctor es más para la familia, ¿sabes? Vale, más pues pero bueno, eres familia. Pero empecemos va por el nombre artístico, entonces, exacto, porque queremos conocerte un poco más ahí hoy está en esta entrevista. Perfecto. Y empecemos eso, por este nombre, Pròsic, ¿de dónde viene esto? Buah, esto viene de cuando era muy pequeñito, bueno, pequeñito, yo iba a la ESO, tenía 13 años o así, digamos que en hospitales siempre ha estado, yo siempre me he movido mucho por el mundo urbano, y digamos que el nombre de Pròsic viene por el mundo de grafitis y todo eso, siempre alguien tenía como su nombre, yo no le he dedicado mucho tiempo a grafitis, la verdad, porque no he sido muy bueno, yo creo que se me da mejor la música, creo yo. Y ya desde bien pequeñito, Pròsic, y ya todo el mundo se quedó por Pròsic y mira, ya se me ha quedado el nombre y ya no quería cambiarlo porque lo veo como mi marca, la originalidad mía. Y que te conocen un poco por eso. Exacto, y a veces me llaman por la calle Víctor y no me giro. Vale. Y me llaman Pròsic y ya soy el primero en girarme, ¿sabes? La verdad que sí. ¿Cuándo empieza esta faceta artística tuya de la música, de escribir? Porque tú te escribes las canciones, exacto, ¿no? Sí, todo, cuéntanos todo un poco a ver cómo empieza eso. La verdad que viene un poco de toda la vida, por decírtelo. Desde bien pequeño, digamos, yo con 8 años tuve una serie de problemillas y todo eso. Y digamos que yo cuando era bien pequeñito iba al psicólogo y todo eso y me recomendaba que como yo era un chaval que no me expresaba muy bien con la gente, no transmitía mis sentimientos, me hacían todo escribirlo. Vale. Como para yo poder desahogarme de alguna manera. Entonces digamos que desde bien pequeño yo siempre he ido escribiendo, hasta que vi un día que el momento que yo podía expresarme de verdad era a través de la música. Digamos que yo mi primera canción la sacaría en YouTube con 13 años, empecé muy joven. Y no como ahora, es muy diferente, la verdad, porque vas avanzando poco a poco, vas mejorando, vas progresando. Pero sí que es verdad que desde bien pequeño, la verdad, esto es algo que viene conmigo y creo que ya morirá conmigo, porque es parte de mi vida. Si ¿Y me... siempre te han tirado los ritmos urbanos, siempre, el rap, siempre, todo siempre, porque es lo que siempre he escuchado, la verdad. En mi barrio siempre se ha escuchado mucho el rap, underground, hay muchos grupos de aquí de Hospitalet también que los hemos escuchado desde pequeño, como el Rosa Rosario, que lo hemos escuchado desde bien pequeñitos, hemos crecido con su música y todo eso, y ya pues te guías por ese camino, porque es con el que más identificado te sientes también. Claro. Por ejemplo, yo si escuchara otro tipo de música no me sentiría tan identificado como me puedo sentir con los ritmos de underground, rap y sí, una buena manera de expresarse para mí. Utilizas, por tanto, utilizabas cuando empezaste, ¿no? La escritura un poco como una forma esto de evasión también, de expresar un poco lo que sentías. Porque como te comentaba antes, no era muy expresivo yo antes. Vale. Bueno, digamos que cuando siempre que he tenido algo, me ha pasado algo malo, siempre he sido muy reservado, siempre me lo he callado todo para mí y era como mi forma de expresarme, de despejarme, de estar en... Sí, la verdad es que escribiendo y... ¿Y escribías a lo mejor o te venía la inspiración en los sitios o cuando estabas haciendo aquello, en los sitios insospechados, ¿no? Cuando sí, estabas haciendo normalmente cosas es que no... nunca hay, la inspiración te puede venir en cualquier momento, digamos, que no es algo que tú te sientas y tú no piensas en me voy a sentar y voy a hacer una canción, no, eso te va viniendo, eso hay momentos que yo, por ejemplo, mírate, por ejemplo, hace unos años yo trabajaba en un supermercado, ¿vale? Y en el supermercado, por ejemplo, yo era cajero y muchas veces venía la gente a comprar y todo eso y a mí yo a veces estaba trabajando y me venían ideas a la cabeza, rimas, frases que decía, joder, qué buenas. Y a lo mejor cuando venía la chica y un cliente venía,
y se iba cuando dejaba el ticket ahí, lo típico que compramos y dejamos el ticket ahí. Yo solía coger ese papel, tenía un boli, lo iba escribiendo mientras trabajaba y una vez que salía fuera del trabajo ya empezaba, ya aprovechaba ese papel, empezaba a componer, a escribir. Es que te viene en cualquier momento. A lo mejor estoy andando por la calle y me ves con el móvil y a lo mejor es que estoy escribiendo porque me está viendo la inspiración y hay que aprovecharla, la verdad. Sí, sí. Pues va, empecemos a escuchar un poco cómo suena. Vamos a escuchar un poquito tu música. Yo encantado. Y nos quedamos con un primer tema que es Hustler. Vamos allá. Tranquilito haciendo lo mío, lo busco, me lo gano, pero sin decir ni pío, metido en el lío y me lo supe ya callar, buscando ese ruido desde lo real y me la quise ganar y me la supe buscar y no me baile el agua, no quiero aparentar, no me mola ni tu prenda ni tu falsa humildad, así que no me cuentes cuentos, no voy a escuchar nada. Recorro todo buscando el queso, me como tu carne, la dejo en el hueso, me busco lo mío, subiendo de peso, engordando mi flow, el que yo beso, no llames rápido. Pequeño, sentar a los alumnos que os enseño lo que era mi vida, era un mal sueño, ya me desperté, ya empieza mi sueño. Vengo de un barrio donde todo el mundo quiere llegar, desde pequeño ya sabían que no podían pedir nada y que si querías algo te lo tenías que ganar y que si ahora ganan algo no se van a conformar. Pues oye, este videoclip que estábamos viendo, Hustler, cuéntanos, porque está muy bien el videoclip, solo hemos visto un trocito, pero, pero la historia, cuéntanos, a ver un poco. Vale, tiene una especie de historia, digamos que como un mensaje subliminal, ¿vale? Digamos que en el mundo de la música urbana hoy en día y de hace años ya siempre muchas veces tocan el mismo tema, el tema de hacer dinero vendiendo, yo que sé, haciendo trapicheos y todo eso. Pues yo quise entender con este vídeo que si tú empiezas a ver el vídeo, digamos como que ves que estamos trapicheando, como que estamos pasando algo entre los chavales y todo eso, y al fin y al cabo el mensaje, el final del vídeo es que aparece un pendrive, que realmente con lo que estamos trapicheando, que estamos pasándonos entre... dentro de un pendrive, en el chivato hay un pendrive dentro y significa como que estamos trapicheando con la música realmente, o sea, estamos haciendo como que se ve el te lo paso, ¿por qué? Porque cuando llega al final del vídeo se ve como uno de los que están actuando en el vídeo, lo que saca realmente el chivato, cuando vais a ver esa imagen, normalmente en este mundo piensas a lo mejor va a sacar algo de drogas o algo pues negativo, lo que saca es un pendrive con todas mis canciones en un EP. Y damos a entender como que sí, estamos en un vídeo haciendo lo que puede hacer todo el mundo, que es, ah, estamos trapicheando, estamos vendiendo, no sé qué, pero realmente lo que estamos vendiendo es la música, realmente. Y que o sea, la música... Moviendo bueno, la música, realmente. Moviendo la música, exacto. Y la música para ti ahora mismo lo es todo. Lo es todo, pero desde ahora y siempre, desde siempre, es lo que te he dicho antes, es como parte de mi vida. Yo creo que si me quitaran la música, me quitaría una parte de mí que ya no volvería, ¿sabes? Oye, ¿tú has sido autodidacta con todo? Porque claro, tú compones, haces, imagino que haces todo, ¿no? Un poco. Los ritmos me los suele hacer mi productor, Fuyur, ¿vale? Un productor que es muy bueno, la verdad, y me siento muy a gusto trabajando con él, sinceramente. Y los ritmos, lo que es el sonido, las bases y todo eso, me las pone él, lo que es escribir la canción, los ritmos y todo eso, lo hago yo, suelo escribirlo todo, preparármelo bien. Y cuando yo, por ejemplo, yo también tengo un estudio, tengo mi propio estudio en Belviche, pero ese estudio no grabo. Ese estudio, digamos, que lo tengo yo como un entreno. Ahí es donde yo, muchas veces, cuando tengo algo escrito y todo eso, yo lo pruebo en mi cabina, empiezo ahí a probarme los sonidos, y cuando ya veo que el tema lo veo bien, para poder grabarlo bien, entonces ya es cuando aviso a Fuyur, le caigo a su estudio y intentamos sacar el mejor sonido posible, la verdad. Va, o sea, la gente escuchamos un poco más de Prosic, ahora nos quedamos con Easy. Vamos allá. Me muevo fácil, socio, es que no lo ves. Yo solo apuesto por lo mío, no lo ves. Me muevo fácil, socio, es que no lo ves. No lo ves, no lo ves, no. Me muevo fácil, socio, es que no lo ves. Yo solo apuesto por lo mío, no lo ves. Si tiro para arriba, tú empiezas a crecer. Cuántos no lo creían y ahora van a ver. Me muevo y si socio, es que no me crees. Yo solo muevo por lo mío, no lo ves. Si tiro para arriba, tú empiezas a crecer. Cuántos no lo creían y ahora van a ver. Ahora van a ver y también van a escuchar. Y por la plata baila el mono, háblenme de humildad. Y por la plata baila el mono, yo no sé bailar. Si me hablan de la plata, yo la quiero. Y ahora estamos viendo este videoclip de Easy, pero tema videoclips también, todo esto lo haces creo con un compañero, ¿no? Sí, mira, te cuento, yo al principio empecé grabando con Low Battery, también es un muy buen filmmaker, la verdad, muy recomendable, y al principio empecé con él, lo que yo siempre quería hacerlo como que hacerlo todo con mi gente, con los que están más cercanos a mí, y yo tenía un amigo, que ahora es Broken Film, es filmmaker, está haciendo unos trabajazos increíbles, la verdad, muy, muy recomendable también. Y yo me puse con mi amigo y le decía, es que yo quiero hacerlo todo más orgánico, todo entre nosotros, y hará cosa de un par de años atrás o tres, que él decidió coger ya la cámara, empezar a grabar vídeos, y claro, al principio se ve como, si tú te pones en mi canal de YouTube, ves su primer vídeo, ves que el primero, como es normal, flojea un poquillo, digamos,
pero se va viendo el progreso cada vez mejor y hoy en día está colaborando él mismo con gente, está grabando a gente que él mismo en su día admiraba. Y eso para mí es un orgullo, digamos, porque es mi amigo y además la facilidad de estar en un nosotros compartimos el estudio, estamos juntos. Y la facilidad de crear ideas los dos juntos ahí es que no tiene precio, la verdad, es lo mejor. Trabajar siempre con rodeado de tu gente, de tu familia, la verdad es que se trabaja muy cómodo, muy a gusto. Y ahora yo estoy muy orgulloso porque está grabando ahora gente que es lo que te decía, que él mismo admiraba, él mismo iba a sus conciertos y hoy en día los está grabando y... qué mejor premio que ese, la verdad. Oye, me gusta mucho porque, por lo del mensaje que transmites este de tener a tu gente cerca, de poder trabajar con gente. Es cuando más cómodo te sientes, yo creo realmente. Es cuando más cómodo te sientes, porque yo creo que cuando trabajas con gente que a lo mejor realmente no los conoces o no has tenido tratos con ellos antes, digamos que siempre es como un trato más frío, ¿vale? Pero cuando estás trabajando con mi productor, mi cámara, todo eso es como todo más... ameno, es todo más, te sale mejor incluso, ¿sabes? La verdad es que... Porque el mundo de la música urbana, rap, trap, todo esto, ¿hay competencia? ¿Es complicado? Sí, hay competencia, la verdad, hay competencia, pero yo creo que lo suyo es contra menos envidias y más apoyos y más progreso entre todos. Yo creo que siempre ha sido lo mejor, la verdad, porque al fin y al cabo yo creo que cuando, yo que sé, estás mirando a alguien o estás observando el plato de otra persona o algo, significa que no vas a progresar nunca en lo tuyo. Siempre vas a estar mirando al lado y no vas a mirar lo tuyo, que tienes que seguir, en verdad, realmente pues tu camino y hacer las cosas y mejorar tú mismo. Y es muy esencial. Yo muchas canciones mías lo intento transmitir, sobre todo el no copiar a la gente, porque si copias a alguien nunca vas a ser el mejor. Digamos que siempre va a haber alguien mejor que tú si tú estás copiando. Entonces claro, tienes que crear tu propio producto, hacerlo bien y tú ser el mejor, llegar a serlo. Y si no, por lo menos intentarlo. Pero hacerlo y decir que por lo menos lo hemos intentado y intentar llegar, la verdad. Hemos dejado un poco la noticia para el final, que es que mañana estarás en The Garage presentando tu disco. Mañana estaré presentando mi disco, sí, exacto, que sale mañana también, el mismo día. Nada, lo hemos querido hacer una fiesta de presentación, digamos, para que se vea como que sale el disco y más que el típico marketing, todo por internet, todo, no, queríamos hacer algo más de la calle, más que la gente lo pueda disfrutar, venir con nosotros, la verdad, y hacer una buena fiesta, que es lo que tenemos preparado, que todo el que quiera venir mañana está invitado de 7 a 10 de la tarde, y la verdad es que eso, pasarlo bien, disfrutar de la mejor manera y que la gente que me escuche o los seguidores que tenga, que lo disfruten conmigo en directo. También habrán artistas invitados, que también lo mismo, para que sea todo más ameno y lo pasemos todos bien. Pues uno de los temas que seguramente sonará en este concierto es tu último videoclip, que si vemos un trocito y lo comentamos, que es en el punto de mira. Exacto. Sentado en el punto de mira, buscando salida, gastando saliva. Los golpes se esquivan, tus panas se viran, la vida la ve muy perdida. Y te vienen marrones, buscas soluciones cuando ves venir la caída. Y dime en cuántos confías, y dime de cuántos te fías. Sentado en el punto de mira, buscando salida, gastando saliva. Los golpes se esquivan, tus panas se viran, la vida la ve muy perdida. Miradas perdidas en el olvido, es un desahogo cuando lo escribo. Y me veo solo porque no lo olvido, y lo sigo pensando, pero te has ido. Y maldigo el castigo de recordarte, y maldigo el momento de no valorarte. Ahora mírame, esto es un desastre, no lleno el vacío que tú dejaste. Relleno el vacío para no pensarte. Pues este tema, lo que decíamos, está en este disco, en One Way, formado por 8 temas, ¿no? Exacto. Y es tu carta de presentación, podemos decir. Sí, es el álbum que voy a sacar mañana. Los 8 temas están también producidos con Fuyu. Vale. Todo... Y sí, de momento no hay ninguna colaboración en el disco, hemos querido hacer todo mío, es mi primer álbum también. Y digamos que también queríamos hacer un producto más nuestro, ¿sabes? Algo que sea todo nuestro y luego más adelante, pues si vienen colaboraciones, bien recibidas serán, la verdad. Y muy contento, la verdad, con el proyecto que vamos a sacar mañana. Hay mucho esfuerzo, dedicación, mucho tiempo atrás, muchos momentos de nervios, de agobio, de querer tenerlo y a lo mejor hay momentos que no podía tenerlo y era como... Porque yo también tengo que reconocer que a veces soy muy nervioso, ansioso de las cosas, como que hago un producto y quiero ya escucharlo, a ver cómo ha quedado, quiero ver cómo... Y sí, ya a veces es eso, la verdad. Pues mañana te veremos en The Garage con este trabajo. Oye, ahora me venía, creo que tú la primera vez que subiste en un escenario fue en la Salamandra, ¿o no? Fue en la Salamandra, no sabría decirte si fue en 2014. Es que he visto aquello buscando por internet. Sí, eso era cuando era más pequeñito, la verdad.
Y eso, también tenía un grupo cuando éramos más pequeñitos y todo eso, éramos de la Torrasa, se llamaba Rocagán, estábamos ahí todos formados por, éramos tres o cuatro chavales. Y bueno, nos llamaron eso para actuar en la Salamandra, éramos muy pequeñitos, la verdad, bueno, yo era más pequeñito porque ellos eran más grandes que yo, y siempre he tenido como de siempre ir con más gente más grande, ¿sabes? Y aquello fue para mí una locura, porque claro, yo era pequeño. Sí que es verdad que luego hubo un parón en mi música. Luego, bueno, pasaron circunstancias en mi vida, tuve que parar, no sé si fueron un año, un par de años estuve más parado, pero aquello para mí fue como un... ¡fua! Como que parece que ahora está dando algo de resultado mi música. Lo que pasa es que, claro, era muy pequeño ahí aún y no... Bueno, ya volverás sí, a ya volveremos, ya, sin problema. Salamandra. Sin problema, la verdad. Yo encantadísimo. Pero sí, muchas gracias por habernos a vosotros, la verdad. Muchas gracias por la invitación. Un poco más sí, y sí. Haber descubierto... Cuando queráis, ya sabéis, vuelvo a venir con vosotros. La verdad que muchas gracias por la invitación, estoy muy agradecido. Sobre todo que apoyáis a la gente que estamos en el mundo urbano y sobre todo aquí del barrio de Hospitalet. Muchísimas muy, gracias. Muchísimas gracias a vosotros, de verdad. I nos vemos pronto. Muy gràcies. Bien, que vaya bien. Parlàvem ara de la Salamandra, l'hem comentat amb el Pròsic, doncs precisament anem cap allà ara per conèixer una de les ajudes que formen part del programa de suport a la creació de les cases de la música. Aquest any s'ha inclòs el grup Casa de la Música 2022, un acompanyament que està valorat en 10.000 euros, al qual encara es pot optar. Pol Bordes va ser el guanyador del Premi Cases de la Música del concurs Sona Nou de l'any passat. Aquest cantant gironí de músiques urbanes és un bon exemple de com l'acompanyament que ofereix la xarxa de les Cases de la Música ajuda a professionalitzar una proposta musical. Durant l'any que hem estat treballant junts, he tingut un pressupost, he tingut un assessorament i m'han ajudat a materialitzar de manera més professional i a possibilitar-me, diguéssim, que el meu projecte tingui s'aferri més. Vull dir que al final és un impuls i que t'ajuda a que es cogui tot més. Després d'haver publicat en els últims dos anys diversos singles, ara, gràcies a la beca, Bordes ha pogut publicar el seu primer EP, on fa un salt qualitatiu en la seva carrera. L'EP es diu El dia més curt de la setmana i s'ha composat per cinc temes produïts per l'Scotty D.K., en Jan Aigua i l'Òscar La Torre. Parla de mi, parla de com... del que em trobo, del que vaig veient. És la carta de presentació del meu projecte, és com vull que a nivell estètic, a nivell de so, portar-ho cap a aquest, que segur que s'anirà transformant, però portar-ho cap a aquesta via. Hòstia puta, quant de temps trobar-me les pessigolles. La influència que jo rebo és de la música urbana, perquè és el que més escolto, però té sons molt pop, té cançons que s'acosten més al dancehall, té una altra cançó sí que es pot acostar més a... és que al final les percussions poden ser més de trap o del que sigui, però tot, o sigui, no he tingut una intenció de buscar un gènere, simplement tot que sigui bastant oníric i tingui una coherència entre si. El programa de suport a la creació de les Cases de la Música inclou aquest any com a novetat l'elecció del grup Casa de la Música 2022. La proposta que surti escollida tindrà un acompanyament musical valorat en 10.000 euros. Les inscripcions estan obertes fins al 13 de desembre. Si acaricio con los dedos la locura. Traieu les agendes per apuntar als propers concerts a la Salamandra. Exceso i Actuen 10 anys després de treure el seu primer disc, Niebla i Ollín. Durant aquest temps, moltes veus diferents i moltes visions del rock han confluït en aquesta banda de rock barcelonina. Ni el suave respirar de tu pecho mientras cae dormido. Se desnuda el amor ante el ronco sonido. Lloro els matins de ressaca després d'una festa. I una setmana més tard hi trobareu a The Tietz, un duo de Mataró que barreja trap, reggaeton, ritmes llatins i influències pop. A la Salamandra tanquen la gira per presentar el seu disc debut, el PPH. Tinc un mono de festa que em fa ser inestable mentalment. Crec que no empatitzo gens amb la gent, però veig que he après a valorar els petits moments. Però estic tranqui fent d'estranquis un projecte amb el meu tet. Busco pisos a habitacle i crec que sóc addicte al vinter. O a la pop mentre faig pipi assegut i perdo el temps. Els propers dies 13, 14 i 15 de desembre tenen lloc a la Salamandra les semifinals de l'Hospison, el concurs que busca la millor banda jove revelació. Els noms dels grups semifinalistes ja s'han donat a conèixer i avui us en presentem quatre. Molt atents perquè hi ha molt nivell. Yeah.
és Pau Bahí. Ell s'encarrega d'aquest projecte musical en solitari i de manera totalment independent. En Pau fa música de manera terapèutica des dels seus anys a l'institut per convertir tot allò que sent en alguna cosa tangible. Yo te acompaño. Alegre i lletres tristes vist des del prisma de la generació Z i un embolcall pop-rock. Aquesta és la definició perfecta per Secundària, una banda que l'any que ve traurà el seu EP debut, on ensenyen tota la seva paleta sonora, des de l'indie pop fins al xugues. El tarot, la gitana, les Opinòlogues és un projecte musical en clau d'humor feminista on quatre dones millennials, influenciades per la cultura flamenca i urbana, plantegen temàtiques quotidianes. Una banda que també veu de la copla, el jazz i el hip-hop. Serà el mar tu, que no m'ajuda. Serà l'ajuno de tu caricia o serà el frío que m'estrangula. Bofirax ens proposa una electrònica líquida, meticulosa i plena de detalls que ens submergeix a través de loops de guitarra, sintetitzadors i veu. La banda ha actuat a festivals com el BAM i ha compost peces sonores per a instal·lacions d'art, bandes sonores per a curs i publicitat. It's Amir. I'm so excited to be here and I'm so thankful for this little cozy party for my birthday. L'Amy no és una influencer qualsevol, sinó que es tracta d'un bot d'intel·ligència artificial. La seva cara ens pot resultar familiar i és que està creada a través dels 10 perfils amb més seguidors a xarxes socials. A més de cantar, parlar, fer publicacions i interactuar amb persones, és capaç d'explicar com ha estat creada i totes les possibilitats de la intel·ligència artificial. Jo crec que l'Amy el que pot ajudar la ciutadania és a través d'explicar què són les intel·ligències artificials, no? I utilitzar-se a si mateixa per anar desgranant tot aquest procés, no? Hem vist això, l'oportunitat de que, tot i que avui és l'aniversari de l'Amy, la setmana passada vam tenir l'oportunitat d'estar a l'Smart City World Congress i l'Amy va ser l'encarregada de parlar, no?, amb gent gran i d'explicar-los a través de com ella havia sigut creada totes les possibilitats de la intel·ligència artificial, no?, i l'abast que aquestes tecnologies tenen a dia d'avui a les nostres vides. L'aniversari de l'Amy ha estat una oportunitat per mostrar el potencial de la intel·ligència artificial. Durant la celebració, el bot va fer un B2B amb el DJ internacional Manuel Fischer. We're gonna implement her voice. Afegiré la seva veu a la meva música i encara no sabem què passarà. És un projecte desconegut, ja veurem. Normalment faig música per festivals, ràdios i discoteques, i avui és per l'aniversari d'un ordinador. És una manera molt futurística de celebrar aniversaris i estic molt emocionat. How to celebrate birthdays, so I'm excited. Aquesta iniciativa s'ha dut a terme en el marc del Sonar Més D by l'Hospitalet, el festival d'art, recerca i innovació que treballa per oferir nous continguts culturals i noves experiències a la ciutadania. Al principio había la idea de hacer una exposición que tirara más a lo retrospectivo. Poco a poco nos dimos cuenta que nos interesaba más jugar con el espacio a nivel formal, con piezas de nueva producción y conjuntarlas con una tercera parte de obras, digamos, del inicio de la carrera de Alberto.
y mediados de mediana carrera, digamos, las cuales representan el proceso de abandono de la figuración en su trabajo. Me gusta la idea del cilindro porque es un círculo que se extiende y es como una prolongación, y además, bueno, en estas piezas juego mucho con lo bidimensional y lo tridimensional, y para mí el elemento cilindro tiene algo como de original, de originario. Esta exposición tiene que ver mucho con el espacio, con la arquitectura y, por ejemplo, en la iluminación no hay ningún foco, no hay ningún foco puntual a una escultura, sino que en realidad la exposición es una experiencia como total. Es el propio caminar en el espacio lo que es importante para mí en esta exposición. Hemos quitado también tabiques para que haya como luz por los dos lados, y he trabajado las piezas y el espacio. Como veis, bueno, el que vea la exposición, hay cortes en las paredes y se genera un caminar. Y en principio la estructura de este espacio era como muy laberíntica, y lo que he intentado es un poco abrirla. One, two, three, listen. Listen. Comencem la segona part del programa i ho fem parlant del Festival de Curtmetratges de l'Hospitalet. L'entrega de premis es va fer fa uns 15 dies als Filmex Gran Via, i nosaltres avui hem volgut fer una mica de balanç d'aquesta 16a edició i també descobrir alguns dels premiats. I és per això que ens acompanyen avui al plató la Gemma Jimeno, una coorganitzadora, no?, podem dir, del festival. Què tal, com estem? Molt bé, gràcies. I també tenim el Juanjo Ruiz, que és el guanyador de la categoria Metròpolis. Què tal, com estem? Molt bé. Comencem una mica així en genèric. Gemma, explica'ns una miqueta, a veure, hem recuperat aquest any la presencialitat, sobretot amb el tema de la gala d'entrega de premis, que es va poder fer allò una mica la catifa vermella. Fem una valoració una mica de com ha anat aquest any el festival. Bueno, la valoració és superpositiva, perquè passem d'un any de tot entre pantalles a un any relativament normal, no? Vam poder fer la presentació del festival també, on ens vam poder trobar, veure les cares, no?, amb els equips i amb part de l'organització, des de l'Ajuntament com des del GIS, des de l'associació que organitza amb el festival. I hi ha la gala, no?, que és l'essència, no?, el moment més xulo de tot el procés. Llavors, clar, el balanç és, només amb això ja és superpositiu. I a nivell de peces rebudes, de participants, com ha anat? Nosaltres tenim una mica de por. Tenim una mica de por perquè veníem d'un any, no?, una mica diferent, on tot va ser online i telemàtic, però la rebuda ha sigut boníssima. Jo penso que encara hi ha molt talent i moltes ganes de gravar i de participar en aquesta bogeria, que és molt xula. I hem tingut doncs més de 30 equips inscrits en el Metròpolis, en la categoria 48 hores, i hem tingut més de 200 curtmetratges de la categoria del Global. Per tant, a nivell de gent present, d'inscripcions, jo diria que seguim en la línia. Sí, que molt bé. I a nivell de temàtiques, com ha anat? Perquè fora de càmera estàvem comentant, no?, una mica que la pandèmia ha condicionat una mica, no?, els temes, no? Vull dir, són una mica... Sí, quan vam rebre els curs, sobretot del Metròpolis, del 48 hores, no?, que fem la primera criba, no?, perquè en rebem bastants i no poden, per desgràcia, passar tots a ser projectats, dèiem, uf, quin mood més baixet, no?, tot molt autoreflexiu, molt tema de salut mental, no?, i sí que hi havia un parell així més d'humor, però vam pensar, creiem que la crisi de la pandèmia, bueno, ens ha marcat a totes, no?, i això també es veu reflectit en les peces audiovisuals. Sabem que hi ha aquestes dues categories, Metròpolis Global, Metròpolis són els curts gravats en 48 hores, ens quedem amb aquesta, perquè tenim el Juanjo, que ha sigut el guanyador, el flamant guanyador d'aquesta categoria. Juanjo, era la teva primera experiència al Metròpolis o no? Sí, l'any passat... O sigui, ja el tenia fitxat i tenia intenció d'inscriure'm,
però finalment no... Bueno, és el que diu la Gemma, eh? O sigui, em vaig inscriure, però finalment és un dels cursos que no s'arriba a presentar, perquè en 48 hores passen moltes coses i a vegades pues, no se puede. I amb aquesta experiència acumulada, aquest any hem intentat preveure i sí, sí, és la primera que em presentava. Hi havia tres premisses, com sempre, hi ha tres premisses que marca l'organització. Aquest any quines eren? Quines eren, Gemma? Sí, era la, bueno, Hospitalet, sí, sempre, que és la sí. fixa, i després era fer crispetes, l'acció que havia de sortir, i la frase que era què passa quan s'acaben tots els dies. Val. Amb aquestes tres premisses s'havien d'introduir a dintre dels diferents curs. Juanjo, a veure, el teu curs es diu EU. Sí. Explica'ns una miqueta a veure què és el que pretenies transmetre amb aquest curs i com vas introduir aquestes premisses. A mi m'agradava molt la idea aquesta de la Maria Zambrano, que és la que encapçala, diguem-ne, la història. És una frase de Democràcia i Persona, que diu que això, que pots entendre o pots copsar la salut de les ciutats o, no, a través de com caminen els seus individus. Llavors, tenia com aquesta dèria de que les tecnologies ens acceleren, de que estem molt accelerats i que això és una cosa que veig en el meu dia a dia, de dilluns a divendres, i volia copsar això, no? Com respirava la ciutat en aquest sentit, com respirava Hospitalet, aquest frenesí. De fet, ara estàvem veient imatges una mica del principi del curt, aquestes imatges així, no? Random una mica, sembla, no? Això com... Portaves molta preparació abans? Ho vas fer en les 48 hores o com ho vas fer? Jo venia, sí que venia inspirat, podria dir fins a tres, o sigui, hi ha tres com elements que són claus. Un és Bergman, per exemple, crec que aquesta intro deu molt a Persona, just, que a més es diu, que és com una intro també, que el que et fa generar un estat d'ànim, et genera un mood ja només amb el primer minut que comences desubicat. I dic, vull generar això, no? Abans de començar a explicar la història, necessito que la gent es desubiqui, que senti certa estranyesa, que senti certa incomoditat. Llavors hi ha la Núria Gascón, que té un curtmetratge d'un minut, que a mi em sembla increïble, que es diu Crema, que em sembla al·lucinant com en un minut pots arribar a transmetre tant, aquesta idea del foc i tal, que això és el que em va fer, no? La idea aquesta de les crispetes, de dir, vale, pues, ho cremo tot. I llavors hi ha un curt que ara no sé de qui és, que és d'una noia anglesa de fa molts anys, estic parlant potser dels 60, que es diu Pixelation, que és una noia només amb un timelapse a càmera ràpida, no? I té moltíssima força en la mirada i així jo d'alguna manera, que és la part del final amb la meva germana, dic, no, això ha d'acabar molt de punts i ha d'haver, no, doncs, com aquesta velocitat. Deies la teva germana, l'equip éreu tu i la teva germana, no? O sigui, un equip superreduït. Correcto. I potser també, per això, o sigui, hi ha coses en el curt que no estan molt resoltes, però que les hem hagut d'assumir per temes tècnics, vull dir, perquè no teníem més capacitat. Jo segurament no l'hagués fet en blanc i negre. Això t'ho volia preguntar. Sí, o sigui, que veig que li queda bé. El format, per exemple, sí que era escollit, aquest 4-3, però el blanc i negre no. Llavors el que vam optar és fer un blanc i negre perquè a nivell de talonatge no veia que no tindria temps de fer-ho. El tema del so també va quedar resolt així. Vaig dir, clar, no tenia micros i vaig dir, és igual, crec que serà molt complicat recollir tot el so, llavors només surt en moments puntuals. I amb aquesta escena quotidiana, no, de la cuina, que aquí sí que vam poder recollir bé el so, i que bàsicament és 3 minuts seguits de la nostra conversa mentre gravàvem lo de les crispetes. Gemma, què és el que veu veure en el curt del Juanjo per donar-li el premi? He de dir que és de les primeres vegades que és unànime. O sigui, a nivell del jurat va ser unànime tot el rato. Quan jo vaig rebre... Nosaltres el que fem des de l'organització, fem un primer cribatge de dir, doncs, ens han arribat 24-30 peces, no les podem projectar totes, llavors s'ha de fer un primer cribatge de quines són projectables i optables a premi. No? Llavors, quan ja vaig veure EU, va ser com, em va fer com pum-pum, saps? I va ser com uau, no? I ho vam passar, òbviament, al jurat, i el jurat, quan vam rebre les respostes, primer premi, EU, primer premi, i va ser com uau. I el que comentaven era justament això que deies tu, no, de no hem pogut treballar molt l'àudio, és perfecte, perquè al final és molt xulo, perquè t'estan dient una cosa molt potent amb una conversa quotidiana, no, de fent crispetes, però el missatge que t'està donant és molt bo. Llavors, per això, a part de tenir el primer premi, perquè em sembla que la composició és superarriscada i és molt xula, té el premi del guió. Perquè tot i no tenir el típic guió que tu dius, no, pues, ostres, que... No, és que el guió de muntatge, el guió d'edició, és molt bo, perquè t'està parlant
òbviament tot el text, no? té molt de pes, però només mirant el curtmetratge tu ja pots interpretar moltíssimes coses, no? I per això. Llavors el jurat, que aquest any teníem un jurat superprofessional i bueno, era bastant potent, van estar molt d'acord en això. Juanjo, d'on et ve aquesta faceta artística a tu? Quan et sorgeix això? De sempre, i no et sabria dir, eh? Vull dir que a casa no hi ha vocació artística, sí que hi ha molta estima per la música, per exemple, però ningú ha fet mai res, llavors jo crec que això ha estat allà, sempre, ja et dic, he anat fent cosetes, he fet molt de poesia, he fet molt de rap, he fet molta música, i llavors el tema aquest, no? Sempre hi ha com aquesta vessant més creativa que necessito volcar-la en algun lloc. Amb el confinament va ser a través de les audiovisuals i la fotografia i vaig dir, ei, això m'està agradant, estic descobrint aquí també una nova dimensió i llavors això fa just un anyet i mig o així que ho estic explorant. I a seguir per aquesta línia, no? Sí, sí, sí. Doncs el curt de Juanjo va ser el guanyador de dos premis, el primer premi del Metròpolis, també el premi al millor guió, però van haver-hi altres premiats en aquesta gala. En recollim alguns en 40 segons. Doncs aquests són alguns dels premiats en aquest festival de curtmetratges. Hem parlat del Metròpolis, parlem del Global. Breument, Gemma, explica'ns una miqueta a veure com ha anat en aquesta categoria. El Global ja, bueno, comentava abans que vam rebre més de 200 peces, que és una feinada molt bèstia de mirar-les, de veure quines entren ben bases o no, perquè bueno, les bases són que han de tenir temàtica dels ODS, no? Dels Objectius de Desenvolupament Sostenible que estan ara, no? I de Drets Humans, Cultura de la Pau. I la veritat que ens va agradar molt perquè aquest any els tres premiats eren... Normalment el Global, no? Ens presenta peces on hi ha o un acting superpotent amb actors i actrius molt conegudes, molt reconegudes i tal, però aquest any era molt xulo perquè hi havia una part de documental, no? Que vam trobar molt interessant. I que el jurat també ho va veure així, no? Llavors sí que el tema d'animació no en rebem tants, però vam rebre el Blind Eye aquest, no? Aquesta crítica social que és superpotent, molt xula. I després, bueno, eren dos que treballaven, bueno, un era amb tot el tema de migrants, que és el primer premi, que és Menores, i el segon premi que va ser Denúncia, que era sobre, bueno, tot el tema del masclisme que ens podem trobar, o la violència institucional que ens podem trobar les dones en moltes ocasions. Doncs nosaltres hem pogut parlar amb el Juan Truega, que és el director de Menores, que és el guanyador de la categoria Global, i això és el que ens ha explicat. Menores, secuencia 9, tema 1-9-8. La idea viene un poco pues de todo el ruido mediático que se estaba haciendo sobre la figura de los menores no acompañados y cómo las opiniones políticas pues nos han configurado un poco un universo de lo que suponen y de un tipo han creado casi hasta un perfil de persona de cómo son o cómo dejan de ser, cuando en realidad yo creo que son individuos independientes y autónomos y que deben de ser tratados como tal y no como un colectivo al que muchas veces se le asocia una delincuencia por determinados grupos políticos. Abajo de una camión a 8 horas, tío. ¿Te imaginas, tío? Más que 8 horas, tío. Dije, yo lo que quiero es conocer de primera mano quién son estos chicos, bueno, no todos estos chicos, evidentemente, sino cuatro de ellos, que es con los que pude tener contacto, y que sean ellos los que me cuenten un poco su vivencia, los problemas a los que se han enfrentado al llegar a España, cómo es un poco
ese tránsito hacia la mayoría de edad. Y lo bonito de todo esto también es pues ver un poco cómo ha cambiado su vida en este último año desde que rodamos, porque hace un par de semanas hicimos un encuentro con ellos, un coloquio en el que valorábamos el cortometraje con diferentes perfiles profesionales también, de gente pues, que ha trabajado con ellos o psicólogos, y afortunadamente su vida ha cambiado bastante en la mayoría de los casos. Por ejemplo, Chadi, uno de ellos, nos decía que quería ser peluquero y acaba de montar su propia peluquería. Entonces, bueno, pues estas cosas de qué guay que la vida siga y que vaya mejor. O sea, que de eso se trata. Por el dinero y eso. Profesor de matemática. Doncs superinteressant aquest curtmetratge de Juan Trueba sobre els menors estrangers no acompanyats. Amb això acabem, no tenim més temps. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat, Gemma, Juanjo. A vosaltres. Que vagi molt bé l'any que ve al festival, sí. Una nova edició. I Juanjo, tu amb tots els projectes que tinguis per endavant. Moltíssimes gràcies, nois. I ara el que fem nosaltres és fer un cop d'ull a les propostes de cinema que tenim per aquesta setmana, les estrenes, i tornem. ¿Qué hacéis aquí, en Somerville? La verdad, mi madre no lo dice, pero estamos arruinados. Lo único que quedaba a nuestro nombre era una granja cutre que nos dejó mi abuelo en mitad de la nada. Comencem el repàs a les estrenes de cinema amb un clàssic dels 80 que es reinventa. A Cazafantasmes més allà, una mare soltera i els seus dos fills arriben a una petita ciutat i descobreixen la seva connexió amb els caçafantasmes originals. Dirigeix el film Jason Reitman, que recull el testimoni del seu pare, Ivan Reitman, responsable de les dues primeres entregues de Cazafantasmes. Mi abuelo murió. Mi madre dice que estamos aquí para examinar los escombros de su vida. L'oscaritzat director i guionista Paolo Sorrentino presenta la història d'un noi a la Nàpols turbulenta dels anys 80. A Fue la mano de Dios, Sorrentino explica la seva història més personal, un relat sobre el destí i la família, els esports i el cinema, l'amor i la pèrdua. Un film guanyador del Gran Premi del Jurat al Festival de Venècia. Non ci riesco. La realtà non mi piace più. La realtà è scadente. A escena! Hacen buena pareja, ¿verdad? Tenemos que hablar. Nos vamos del ghetto. Aquesta setmana també arriba a la gran pantalla El amor en su lugar, una pel·lícula que Rodrigo Cortés va rodar a les portes de la pandèmia. Un drama històric sobre l'amor i la supervivència al cor del ghetto de Varsovia. Escribe canciones para alguien que te quiera. Lo que importa es que te amen, niña. No amar. I acabem amb una proposta pel públic infantil que explica la història d'un gran gos de color vermell. Una pel·lícula que mescla l'acció real amb l'animació digital per crear un gos que ha crescut gràcies a l'amor de la seva mestressa. La magia no se encuentra a nosotros. ¡Qué bonito, tío! ¡Que sí es súper mono! Y súper rojo. Se hará muy grande. Eso depende, ¿no crees? ¿De qué? De cuánto le quieras. Buenas tardes. No va a ocurrir nada. La companyia Heartbreak Hotel porta al Teatre Joventut 23F, Anatomia d'un instant, dirigida per Àlex Rigola a partir de la novel·la de Javier Cercas. Una proposta de teatre document que ens apropa al període de la transició, prenent com a eix vertebrador el cop d'estat del 23 de febrer del 81. Una hora, 20 minuts, media hora, me imagino que no más. Y la autoridad que hay... L'Auditori Barrades acull Empatia, un espectacle de les Migues amb cançons que aprofundeixen en aquest concepte. Composicions noves que fan olor de mar, a natura, a flamenc, a transgressió, a dones de tot el món i a la lluita per millorar les coses i canviar-les. Yeah.
Doncs ja ho veieu, ha passat un mes des de l'últim Popurri Pop i tornem a tenir aquí el Jaume Miranda. Què tal, com estem? Bona tarda. Molt bé, cada dia millor aquí assegut. Molt bé, escolta'm, a l'última secció vam parlar de folklòriques, de dones allò empoderades, Lola Flores, La Jurado, i avui parlem d'homes, bé, d'un home. Concretament d'un home, que és aquest que ens un home que aquí, tenim la meva camiseta. Aquest superfan. Jo ja faig spoiler en sa camiseta, ell és Rafael. Sí. I quin millor moment que parlar... Sempre va bé parlar de Rafael, sempre està bé parlar de Rafael, però clar, és que just coincideix que ara Rafael ha complert 60 anys de carrera, ho està celebrant amb un nou àlbum, amb una gira en actiu, a la qual jo vaig. Dia 11, no? Dia 11 en el Palau Sant Jordi. Si algú hi vol anar, jo estaré allà, allà plorant. Allà està el Jaume. I bé, no només això, o sigui, Rafael està super de moda ara mateix perquè també fa un documental en gener el trauran a Movistar Plus, que serà Rafaelismo, on el propi Rafael farà un repàs de la seva trajectòria d'aquests 60 anys. I bé, que dic que és estrany perquè Rafael realment és una persona com, diguem, antiga. Sí. Sí, va començar en els anys 60, però tot i així a dia d'avui segueix com molt reivindicat per les noves generacions, no només és cosa meva. O sigui, va fer l'any 2015 la pel·li de Migrant Noche d'Àlex de la Iglesia, l'any 2014 va ser cap de cartell en el festival Sonorama, que és com un festival super indie, ha col·laborat amb Rosalén, en Joy Crepúsculo, amb Pablo Alborán, és a dir, és una persona que està com molt activa, sí. Els millennials el consumim i mos agrada, de fet, el disc que ha tret és de duets i està, vull dir que canta això amb Pablo Alborán, amb Manuel Carrasco, amb gent com que, sí, amb gent que sí, connecta amb les noves generacions, no diríem. Jo crec que tinc la resposta de per què ara mateix Rafael segueix estant com en l'actualitat, no? Connecta amb l'actualitat, i jo crec que per això mos hauríem de remuntar als anys 60-70, que és quan ell va començar a estar en actiu, i veure com eren els perfils de cantants masculins. Què t'apareix? He fet un mini recull de com eren aquests cantants masculins i ara parlem una mica més de Rafael. Som-hi. No me gusta que los toros vayan con la minifalda. La gente mira para arriba porque quieren ver tu cara y quieren ver tu rodilla. Soñaba con tener su cuerpo de mujer y descubrir con ella el mundo del placer. Me gustan las mujeres, me gusta el vino. Y si tengo que olvidarlas, bebo y olvido. Buenas noches, señora. Recuerdos a su señor. Doncs aquí hem vist alguns, de algunes de les estrelles. Bertín Osborne. Bertín Osborne, fuerte, no? O sigui, jo crec que Bertín Osborne precisament és un gran referent d'això. En aquella època els senyors eren com molt prototípics, no? Eren com el gran galant masculí, eren senyors que tenien uns rasgos, diguem, com molt de... no mostraven cap tipus de fragilitat ni feminitat, eren elegantment virils, eren misògins en ses dones, demostraven com gran passió per el vici, per, no? Com per el sexe... Sí, eren tios com molt canònics en aquest sentit i de cop va aparèixer Rafael, no? I jo crec que és un bon exemple per entendre com era Rafael. Julio Iglesias, el seu gran referent, és Frank Sinatra, que és aquest gran crooner nord-americà, i Rafael combinava aquesta afició de Frank Sinatra per a altres artistes femenines com Concha Piquer o Edith Piaf. I això en què se traduïa? En que Rafael, bàsicament, des dels seus començaments, era un tio molt teatral, no? Molt femení, podríem dir amb molta ploma, molt amanerat, amb cap por de ser hipersensible o exagerat, no? Jo crec que és com molt obvi quan el veus, la seva gestualitat de braços, sí, la seva mirada a càmera. Sí, com, no? Quan canta, la boca que l'obre així com molt... És, a mi me recorda una mica pues, a una gran folklòrica o a una gran actriu de cine clàssic, no? Com algo molt pues, canònicament femení, no? Sí. Podríem dir-ho que sí. Clar, això al final que va dur a que Rafael en els anys 60, recordem, Franco a tope, o sigui, Rafael va suposar un gran debat en els carrers. A mi ma mare m'ha dit moltíssimes vegades que Rafael era rotllo, aquest tio és gay, perquè sa ploma se vinculava a sa homosexualitat, no? No hi havia possibilitat de que un heterosexual fos un tio amanerat. I hi havia aquest gran debat des dels anys 60-61 que va començar, fins que l'any 72 Rafael se va casar amb, espera que m'oblidaré, Natalia Figueroa, amb la qual encara està casada, sí. I va demostrar que no tenia cap sentit aquest debat, no? És que és absurdíssim que... Bé, ja és absurdíssim que hi hagi aquest debat, però bueno, eren altres temps, m'imagino. Però tot i així hi ha gent que encara diu
que això, que es va casar amb ella, però que no, que era com de cara a la galeria, això. Bueno, jo crec que està claríssim que han passat... Quants anys han passat de l'any 72? Sí. 302? Sí, és com inviable, no? No té cap sentit. Jo crec que Rafael, com molt conscient de que en els carrers se xerrava moltíssim sobre el seu amanerament i la seva expressió de gènere, diríem, a les seves lletres ha estat com molt present aquest tema de... En una segona línia de lectura, no? Com en un subtext, com aquest rotllo de reivindicació de la llibertat personal. Uh-huh. He fet un mini recull de cançons que xerren una mica d'això i ara ho xerram més, si vale. T'apareix. Que sabe nadie lo que prefiero o no prefiero en el amor. Os puedo asegurar que no hay razón para cambiar. Això que deies, eh? Sempre defensant la llibertat, no? Sí, de bueno, fer és que diguen el que diguen, a pesar de que Rafael és un artista heterosexual, és com un himne LGTBIQ+, és curiós, no? I bueno, amb tota la raó del món, perquè la lletra realment parla d'això, no? I és que de fet ja ho hem vist un poc en aquest recull, i en té moltíssimes altres, Rafael parla molt d'aquesta necessitat de ser un mateix per damunt de la pressió social, de no preocupar-se per el que diran d'ell, que la llibertat individual és importantíssima, i una cosa que m'apareix com molt interessant és que reivindica molt l'amor i la passió com objectius necessaris per trobar-se un mateix, no? Que això, evidentment, connecta que flipes amb el col·lectiu LGTBIQ+. Normal que l'abracem tot el dia, en aquest senyor, no? Sí, no trobes? Sí, i tant, i tant. I, de fet, ell, mira que és una persona superdiscreta, totalment discreta, perquè al final no és una persona que hagi tingut una gran relació amb la premsa rosa, com pugui ser Lola Flores o així, sempre ha estat com molt de cara a la música i poc més, però tot i així, moltes vegades li han demanat sobre el tema de la seva ambigüitat sexual i ell mai s'ha amagat de defensar el que vol defensar. De fet, ell l'any 2015 mateix, a Vanity Fair, en relació a la seva ambigüitat sexual, va dir això, que te pareixi, ho escoltam. A veure. Soy de los que se lanzan a la piscina. Pura espontaneidad. A mí esos rumores me han pasado siempre de largo. Como nunca ha sido verdad, me pasa de largo. Pero estoy muy a favor de todos los movimientos estos que hay, y ellos lo saben muy bien. No soy ambiguo en este sentido. Apoyo esta clase de colectivos. Pero yo no pertenezco a ellos. Lo veo normalísimo, pero a mí me pasa de lado. Molt bé, no? Bueno, iconic. No? Sí. No m'estranya que una persona de 70 i pico anys, que al final en té 78, no m'has dit? 78. Bueno, 78 anys, quin trote, jo estic fet una merda comparat amb ell, però bueno. O sigui, que un senyor de 78 anys, heterosexual, que va néixer a una època que va néixer, digui aquestes paraules, diu molt d'ell i entenc que la gent jove el reivindiquem a dia d'avui, perquè és que realment pareix un 20-anyer amb les declaracions que fa, no? I vinculant-ho una mica amb l'actualitat, està com ara molt, no m'agrada dir de moda, perquè queda com molt frívol, però està com molt posada en escena aquest rotllo de les noves masculinitats, que connecten molt amb Rafael, que per nova masculinitat me refereixen en aquests tios heterosexuals que reivindiquen que els límits de l'heterosexualitat masculina siguin molt més amplis des que ara hi ha, no? És a dir, tios que qüestionen el que és masculí, el que és femení, des de la seva expressió de gènere, la seva estètica. No, n'hi ha moltíssims a dia d'avui. No diria bé el seu nom, Timothée Chalamet, se diu? No sé com es pronuncia, Timothée Chalamet, diria. Sabem qui és de Dune. Sí. Harry Styles, Alfred Doté... Alfred, sí. Fa poc el vaig veure una catifa vermella, no sé quina era, i la veritat és que impactava molt com anava vestit. Clar, du aquests looks aquest... de Palomo Spain, sí. Que és un dissenyador que també està molt vinculat en això, que té aquest rotllo de que no hi ha, la roba no té gènere, no? O sigui, me pareix superinteressant. De fet, no vull menysprear en absolut la feina que fan aquest tipus de personalitats per aconseguir que la societat sigui més lliure en quant a límits de gènere i sexe, no? O sigui, al final és el que fan. Però no hem d'oblidar com els referents previs, els predecessors de tot això. I així com sí que de vegades reivindicam molt figures com David Bowie, que seria com la figura internacional d'aquest tema, no hem d'oblidar que en una societat franquista vàrem tenir a Rafael,
no? Que se passejava amb tot el seu plumoncio per els carrers d'Espanya, i això és meravellós i molt a reivindicar. De fet, Rafael va com donar dues grans lliçons a Espanya, que bàsicament és que la ploma no és un motiu per enriure-se'n d'algú i que la ploma no només és una propietat homosexual, no? O sigui, que tu pots ser heterosexual, tenir ploma, no tenir-la i al revés. O sigui, com que no hi ha límits, no hi ha fronteres i no hem de tenir tant de prejudicis entorn a això. Rafael forever, eh? Una forever mica. And ever, o sigui, estic... I els qui vulguin, el dia 11 al Palau Sant Jordi, que es trobaran el Jaume baix, a primera fila, no? Allà. Estic que agrada perquè no tenia pasta. I he hagut de que has fet una col·lecta per poder anar o què? Sí, estic ara que el banc m'ha d'estar perseguint per poder pagar l'entrada. Quant costa una entrada per Rafael? Ho puc dir, no? Pots dir-ho, sí. Mira, m'ha costat a Grada, a un bon lloc de Grada, sí, com a baix de tot, però i per enmig, com 60 euros. Adéu-n'hi-do. Però bueno, és però que Rafael és el nostre, sí, Paul McCartney, sí, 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 sí. És una figura llegendària, és una llegenda viva, per favor, o sigui... Doncs Rafael... Jo li vull pagar sopa de Nadal, a mi me va bé. Molt bé. Acabem, Jaume, acabem. I saps amb què acabarem? No, és una super surprise. Doncs ho farem amb la versió d'un tema d'un coetani de Rafael, que és Miguel Ríos. El tema és El Río. No sé si et sona, però és un tema del 62, que després ell mateix, Miguel Ríos, va reversionar al 82, i ara ho ha fet Cynthia Lund, que és una artista mig canària, mig sueca, i ara tenim preparat el tema, a veure si t'agrada per acabar. Molt bé, sí, estic perdudíssim. No sé qui és aquesta senyora, en Miguel Ríos sí, però sí, tinc ganes d'escoltar-la. Ara veuràs la versió que ha fet. Amb aquesta espectacular versió que ha fet l'artista Cynthia Lund, d'El Río, de Miguel Ríos, ens acomiadem. Ho fem fins dijous vinent, que vagi molt bé.